Tal i com s'esperava ahir, finalment el jutjat d'instrucció número 2 de Manresa també ha citat a declarar per als primers dies de l'any vinent el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Sant, de, de, de Sant de Joan de, de Vilatorrada, Jordi Casarrodona, i l'alcalde de Callús, Joan Badia, en relació amb els fets de l'1 d'octubre. En la citació no s'especifica el delicte del que se'ls acusa. Abans ja havia rebut una citació similar a Loi Hernández, alcalde de Fonollosa, qui, com els seus companys, deia no entendre el motiu de les investigacions quan ells, precisament, van ser les víctimes dels atacs de la Guàrdia Civil. Mm, a... Bueno, és a dir, entenc, no? És com 1 d'octubre, segona part, el que, el que ara ve. Aquell dia ens va tocar el rebre la gent directament del poble, els ciutadans, ciutadans, veïns i veïnes, i el que fan és anar anar per l'alcalde. Espero que, diguéssim, a nivell de companys i la resta d'alcaldes de la comarca, com menys afectats, millor, perquè llegia avui també, eh, que hi ha molts altres que també esperen les citacions. Jo fa alguns dies, diguéssim, que, que, que l'he rebut l'hem pogut fer pública també un punt doncs a nivell d'advocats, procuradors, ens hem, bueno, hem pogut estudiar una mica i ho hem posat tot en marxa. Peça Rodona es trobava a l'escola Juncadella de Sant Joan de Vilatorrada el dia del referèndum i, juntament amb altres persones, va rebre cops de porra de la policia i va requerir assistència sanitària, un fet que el regidor va denunciar als jutjats. Per la seva banda, Joan Badia, alcalde de Callús, va rebre una espectacular empenta que el va llançar a terra quan intentava parlar amb els agents de l'Institut Armat. De moment, cap de la resta d'alcaldes de la comarca on també van haver càrregues policials, com Sant Joan de Vilatorrada o Castellgalí, han rebut citació.